Avui som ací perquè fa 306 anys d'Almansa, la batalla en la que vam perdre les nostres lleis i el nostre autogovern. 306 anys després, el mal d'Almansa encara ens afecta. No tenim poder per a protegir la nostra llengua i evitar que siga discriminada i menystinguda. No tenim poder per a enfortir la cohesió social i fer inversions en economia productiva, serveis socials i cultura. No tenim poder per a aconseguir les infraestructures que necessitem i que es faci d'una vegada el corredor mediterrani. La crisi ha fet encara més visible les conseqüències del mal d'Almansa. Patim els efectes d'una mala gestió econòmica i d'una corrupció que afecta les principals institucions valencianes. Però sobretot patim els efectes d'un sistema de finançament injust que obliga a pagar més del que rebem encara que estem per sota de la mitjana de la renda estatal. Per això, avui, Acció Cultural, els sindicats Comissions Obreres, UGT i Intersindical Valenciana i les plataformes per la Llei de la Dependència, 1009, i per la Fea Campanar, així com la Cimera Social, fem una doble crida. Una crida al conjunt de la societat valenciana per fer força tots junts per exigir un finançament just per al País Valencià. Una crida al govern valencià perquè defense de manera clara i ferma els interessos dels valencians. Deixe de banda la seva submissió al dictat de Madrid i obre una via de diàleg per a fer un canvi en unes polítiques econòmiques, socials i lingüístiques que no funcionen. Tenim el repte de construir un projecte de futur que assegure la cohesió social, la promoció de la llengua i la cultura com a factors centrals de ciutadania i majors quotes d'autogovern. Tenim el repte de fer realitat un finançament just, necessitat que compartim amb Catalunya i amb les Illes Balears, territoris igualment discriminats fiscalment. Per això volem agrair la presència avui entre nosaltres de la directora d'Òmnium Cultural, Muriel Casals, i d'Obra Cultural Balears, les associacions cíviques germanes amb les quals Acció Cultural forma la Federació Lluny. Junts podem capgirar el mal d'Almansa i construir el futur. Gràcies per la vostra participació avui, malgrat les inclemències de l'horatge. I per acabar, el so de la muixeranga.